Mireu, aquí sou tres mig agafats, un, dos, tres, feu una de cinc, agafeu-se. Corre, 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 corre. Per la taula del Bernat, que no hi és ni escoltat, xicota, la samarreta verda, posa, allà, corre, posa, allà. Anem, corre, corre, corre. Si mireu el vent on ve, veureu tu com dansa. Si mireu el vent on ve, veureu com dansa el comú. Fumetres de dos. De dos i prou. I agafats de les mans tots dos, donant voltes com la màquina de rentar quan sempre ho fuma. Agafeu-vos, senyores i senyors, ben fort de les mans. Agafeu-vos ben fort de les mans amb aquesta parella perquè, mireu, a part de ser uns molt bons artistes, us he de dir que sou uns grans balladors i balladores. Sí, senyor, balleu molt bé. I com que balleu tan bé, ara farem un ball que qui vagi a ballar...